Estem gravant un dels primers curiosos al convent de les Josefines. Ningú? Espera que entregui les ulleres que se m'entalen. Què tal? Estem en plena gravació, eh? Sí, ja ho veig. Hem de dir que és la primera gravació i no sabem si serà el primer programa o no. La primera d'aquesta segona tanda, d'aquesta segona temporada. No té que veig aquí, no té que veig aquí. Sí, tu et sents cult? Home, cult, tu ets més cult. Doncs pels cultos li posarem una aportació. Però què has tirat? Què has tirat? Els incultos, home, això no es diu, home. Ah. Les caritats es fan anònimes. 20 cèntims. Justet. Fas cara de 20 cèntims. Però bueno, és que el tema de sentir-se culte és un primor, diguem-ne, espiritual, però econòmicament qualsevol cosa serveix. Ben aviat curiosos.